El matí de Catalunya Ràdio. Un banquer ha enviat a la presó provisionalment l'anunci d'una possible tutela econòmica europea per a Espanya. Les dades del dèficit autonòmic, les de la recessió de l'Eurozona, han estat una setmana farcida de qüestions econòmiques amb França traient pit, demanant ara una governança única europea, que volem aprofundir amb el professor d'Economia de la Universitat de Colòmbia, el senyor Xavier Salamartín. Molt bon dia, benvingut al matí de Catalunya Ràdio. Hola, molt bon dia. Un gust tenir-lo a prop i comentar, per exemple, una cosa tan comuna, molta de la gent que ens està escoltant, és per què les petites empreses no tenen aquest crèdit que els bancs no només l'han tingut, a més amb ajudes estatals, sinó que, a més, la Merkel ja ens ha vingut a dir aquesta setmana que en vindran més, perquè la morositat els hi pujarà, perquè necessitaran nous recursos que vindran de les butxaques dels ciutadans que, en canvi, no estan recolzant a les seves pròpies empreses. Aquí la cosa curiosa és que hem fet a Europa uns programes de rescats de bancs que, clar, quan un es pregunta i per què rescatem un banc i no una peixateria o els milers de restaurants que han tancat o les petites botigues, per què? La resposta que sempre se'ns donava és que els bancs són sistèmics. Els bancs, sense bancs, aleshores pataria tothom. Per què? Perquè sense bancs no hi ha crèdit i sense crèdit no poden viure les petites i mitjanes empreses. Cosa que és correcta. El que passa és que acabem de dilapidar desenes de milers de milions o centenars de milers de milions a tot Europa salvant uns bancs i no hem aconseguit que flueixi el crèdit. Per tant, hem dilapidat els calés amb l'objectiu de que fluís el crèdit i el que ha passat és que ara tenim uns bancs zombis, uns bancs que estan morts però, diguem, que estan vius però que en realitat no fan de bancs perquè no presten, cosa que impedeix el creixement econòmic. Com que hi ha un risc molt elevat de que aquest banc faci fallida i els prestadors no recuperin els calés, aleshores només els hi presten en els bancs espanyols a un tipus elevat. Aleshores, òbviament, els bancs, per prestar a les empreses petites i mitjanes, els hi han de posar un sobrepreu sobre aquest tipus ja elevat. I això fa que, si bé a Alemanya doncs una empresa petita pot demanar un préstec al 1-2-3%, a Espanya les petites i mitjanes empreses que tenen accés a crèdit doncs el tenen al 7-8-9-10%. Si ja costa ser competitius, amb això encara ho fa menys competitiu. Exactament. Això fa que moltes empreses no puguin demanar crèdit, hagin de tancar, la qual cosa redueix els ingressos del govern i, per tant, augmenta el dèficit, cosa que fa tornar a començar la bola de neu que fa que això, diguem, no hi hagi manera d'aturar-ho. El que volem és que els bancs facin negoci. Un banc que està viu però no fa negoci no serveix per res. Però quin és el risc del banc? Que l'és del contribuent. Aleshores, el que s'està discutint o el que s'ha fet a Anglaterra i s'està pensant en implementar a Europa per trencar aquest cercle viciós és només que el Banc Central Europeu presti a tipus d'interès baix en els bancs, però sempre i quan aquests documentin que han prestat a petites i mitjanes empreses. Llavors, la pregunta clau, que no té resposta perquè encara hi ha discussions, és a veure quin és l'ordre de pringar. L'últim seria el dipositant que no ha arriscat. No ho sabem. Això és una cosa que farà una llei i diran qui és el que pringa. No tothom està d'acord amb això. No, però aleshores estem atentant directament contra la propietat privada. No ho sé. El que està clar és que diguem, tothom està d'acord amb que els que pringuen primer... Pringa vol dir que si hi ha de tancar un banc i doncs... Hi ha concurs de creditors, d'on es comencen 100, a agafar els diners? Hi ha 120, el banc deu 120, entre dipositants, creditors, capitalistes i tal, té 120, i en canvi quan venem al banc, venem l'edifici, les cadires, els ordinadors, ho venem tot, només recuperem 100. Aleshores, aquests 20 que falten, qui els paga, qui els perd? Tothom està d'acord que els primers de pringar són els capitalistes, els accionistes. Això no hi ha discussió. La discussió ve qui pringa després. I els últims, els que sembla que no pringaran, són els dipositants de menys de 100.000, això ho dic perquè la gent estigui calmada, tot i que garantir que la gent que té dipòsits de menys de 100.000 no es pot fer per llei. Per més que el de Guindos diga esto está garantizado porque lo digo yo que soy ministro, la pregunta és ¿y de dónde sacará usted el dinero? És a dir, la garantia dels dipòsits només és
factible, només és real, només és de veritat una garantia si hi ha un fons de garantia de dipòsits. Cosa que en principi sí que existia. Abans hi havia un fons de garantia que posaven els propis bancs. Pel país. Els bancs, el senyor Oliu, el senyor Fainé, tots aquests van posar calés en un fons. Se l'han polit amb el FROP. El que va ser que se'l van polir. Jo no seria massa partidari de sortir de l'euro, tot i que diguem, als anys 90, quan s'estava discutint el tema euro, jo era el primer que deia que era una mala idea. Entrar-hi. Un cop hi entrem, ara és pitjor sortir. Un cop entrem. Això és com les truites, eh? Això és com els ous. Quan tens ous, doncs pots decidir què fas. Un cop has fet la truita, ja no pots tenir ous una altra vegada, eh? Mm-hmm. No sé que sigui el Ferran Adrià. Ni tampoc. Ara tothom estava pendent de que ens deixin tenir un dèficit del 2% en lloc de l'1,2 i tal. I molt bé, si aconseguim 2%, això el que vol dir és que aquest any no patirem tant, això és veritat, però l'any que ve haurem de pagar molts més interessos. Espanya han pagat d'interessos l'any passat 39.000 milions, 40.000 milions, 40.000 milions d'interessos. El que han demanat els bancs. Exacte, és a dir, que a veure, el debat de l'austeritat està molt bé, però a la llarga hem de ser austers, no podem. No podem seguir pagant amb la targeta Visa tot. I, per tant, el debat ha de ser, escolta'm, com creixem? Oblidem-nos ja d'austeritat. Escolta'm, s'ha de créixer, s'ha de fomentar el creixement econòmic. I la tornem pregunta a les pimes. És com es fa? I la resposta és, en aquests moments, el que està a l'embut, el que està impedint el creixement econòmic, hi ha altres factors, però el que està impedint és el crèdit a les petites i mitjanes empreses. Retallar més o retallar menys, que el masculí el retalli 4.000 en lloc de 1.200 o al revés, òbviament tindrà un efecte avui. Però a la llarga s'haurà de retallar. No podem acumular deutes, i si ho acumulem i acumulem i acumulem, acabarem que la Generalitat només serà una agència per pagar els interessos. I això no ho volem. Tenim euro igual que Alemanya d'aquí 5 anys? Jo no tinc ni idea de futur. Les boles de cristall no és la meva especialitat. Si tindrem la mateixa moneda aquí que Alemanya? No ho sé. No sé, el que sí que sé és que ens estem cansant els uns dels altres. Abans et explicava que jo era contrari. De fet, jo tinc articles escrits a l'any 92 contraris a l'euro, i de fet vaig publicar un article en el diari Avui el 31 de desembre de l'any 98, que com tothom sap és el dia abans que comencés l'euro, sí. 31 de desembre del 98. Sempre ha sigut un provocador, vostè. I el títol era "Que Déu ens agafi confessats". Doncs ens ha agafat amb els deures per fer, eh? I si llegeixes per què, la raó era que hi haurà un moment en el que hi haurà crisis asimètriques, és a dir, que Alemanya anirà bé, nosaltres anirem malament i no tindrem possibilitat de moure els preus a través de la moneda. Aquesta era la raó principal, és a dir, que explicava exactament el que està passant ara. Fixeu-vos que des de la Guerra Mundial, gràcies a que tenim relacions comercials i tal, hi ha pau. Per primera vegada a la història, a Europa hi ha pau. I això és molt més important. I l'euro l'adoptem per això, perquè genera pau. Ara jo també generava pau fer una bombolla immobiliària fa uns anys. Ara jo viatjo per Europa i escolto el que diuen els alemanys de nosaltres, i viatjo per aquí i veig el que nosaltres diem d'ells. I escolta'm, i s'estan començant a fer frases xenòfobes d'escolta'm, aquí la culpa, nosaltres aquí sí, donem la culpa als alemanys. Els alemanys estan dient que aquests tios estan malbaratant els nostres calés, i per tant un mecanisme que figurava que havia de comprar pau, una mala idea econòmica que l'adoptàvem, que ja sabíem que era dolenta, però que ho fèiem per comprar pau, ara resulta que ni és una cosa econòmicament bona ni ha comprat pau. Al contrari, està generant una hostilitat entre països que al final acabarem en el pitjor de tots els mons. Espero que ens seguim veient, senyor Sant Martín. Moltes gràcies. Gràcies, igualment. Ara més que mai, rigor, proximitat, pluralitat, compromís. El Matí de Catalunya Ràdio, amb Manel Fuentes, de dilluns a divendres, de 6 del matí a 12 del migdia. Ara més que mai, la Ràdio Nacional de Catalunya. Ara més que mai, Catalunya Ràdio.